Bé, ara donant pas també en Tolo, és el pare de Marc i d'Anna Maria Rigo, dos nins que varen néixer amb una sordera total, profunda. Molt bé. Mos podries, sobretot, explicar què recordes d'aquell moment? Ara fa ja quasi 16 anys. 16 anys. 16 anys. Quan en Marc neix i vos comuniquen la notícia que té aquesta característica. Des del punt de vista d'un pare i d'una mare són moments molt durs, són moments que has d'acceptar aquesta situació i no és fàcil, i intentar assessorar-te el millor possible per trobar les solucions que a dia d'avui hi ha. En el cas d'en Marc i na Maria va ser a través d'implant coclear bilateral, i gràcies a això, la veritat que molt contents. El que passa que, el que he dit abans, l'inici és molt dur i has d'acceptar aquesta situació. I com a pare sempre volem el millor i és complicat. Gràcies a moltíssima de gent, metges, a través de l'associació d'ASPAS, a través de gent que vas coneguent durant aquest camí, que fa que t'ajudin a passar-lo de la millor manera possible. De totes formes, cada un durant aquest camí és moltíssima de feina, perquè hi ha el tema de l'operació, el tema de la programació, i això després no acaba aquí, sinó que després s'inicia una etapa de molta de feina en logopedes i molta de feina diària a casa teva. En aquests moments, Fundació ASPAS presta una sèrie de serveis molt importants que estan concertats en l'administració pública, cosa que diferencia l'actualitat anys enrere. Hi ha el servei d'atenció primerenca, que està concertat per part del govern, i atenem a infants entre 0 i 6 anys amb hipoacusia. Després, per donar continuïtat en aquest servei d'atenció primerenca, tenim concertat amb l'IMAS, el servei d'atenció integral i promoció de l'autonomia, i atenem des dels 6 anys recent complits fins a etapa adulta, fins que hi som en aquesta vida. I després tenim un servei d'orientació i inserció laboral i un programa UBAI, que és d'assessorament en els centres educatius.